La mirada tàctil al Museu Municipal de Molins de Rei, MMMR. L'exposició permanent Molins de Rei, Cruïlla de Camins vol posar en valor la situació estratègica de la vila com a cruïlla d'importants xarxes de comunicació i descobrir com aquesta circumstància va repercutir en la població. L'exposició té dues parts diferenciades. La primera ens presenta la història de Molins de Rei, des de la prehistòria fins al segle XX. La segona part està dedicada a l'art i hi destaca la col·lecció de pintura de Miquel Carbonell i Selva, 1854-1896, artista que va néixer a Molins de Rei.